intentem fer una diagnosi molt curosa de quina és la situació del nostre mercat de treball i de quines són les necessitats de les nostres empreses i, per suposat, dels nostres treballadors i treballadores. Avui ens oferirà una visió integral sobre la qualificació professional amb orientació, acreditació i formació i ens presentarà els serveis i funcions de l'agència, els reptes més immediats i quins són els ajuts per a la qualificació de professionals. Nosaltres el que hem d'intentar és construir un projecte de política pública que sigui de prevenció. Per tant, en comptes de com no perdre's, com recuperar, com no perdre's, com busquem el seu espai i per tant la decisió és molt important i per tant la implicació de les empreses en ajudar a prendre la decisió és molt important, sobretot quan tenim les necessitats de professionals com jo. Quin és el paradigma i què és el que diu la nova llei de formació professional, és el que diu el sentit comú, és el que ens diu Europa i és el que diem totes les institucions i que tothom està amb aquest paradigma. Necessitem que tota la població tingui una mínima formació per afrontar els reptes de la digitalització, de l'especialització, de la globalització, internacionalització, per tant dels idiomes. És a dir, qualsevol persona en els propers anys haurà de saber mínimament anglès, haurà de tenir uns mínims coneixements per afrontar una ocupació i haurà de tenir una mínima capacitat d'obrir un ordinador, un telèfon o el que sigui, perquè si no, no podrà treballar ni tan sols les feines més manuals que hem conegut al llarg de les anys. La formació professional no té res a veure amb el sistema educatiu. I això és que ho digui una persona que és una institució, us pot xocar, però jo treballo cada dia per treure l'AFP del sistema educatiu. És a dir, l'AFP ha d'assemblar-se a l'empresa, no ha d'assemblar-se a la lògica escolar.